Hem anat a visitar els 100 anys de l'Estelada i aquest és el resultat. Fins demà. L'Estelada compleix 100 anys. Hi ha una exposició que es pot visitar fins al dia 15 de novembre a l'Arxiu Provincial de Lleida. Avui estem amb els seus organitzadors, la Montse Vergés i el Miquel Castellà. Què tal? Molt bé. Primer de tot, gràcies per ajudar-nos a veure una mica la part històrica de l'Estelada. Primer de tot, compleix 100 anys, d'un-hi-do. Sí, l'objectiu és aquest, no? Poder conèixer que tots els lleidatans i lleidatanes que ho vulguin puguin conèixer de primera mà la història d'aquest moviment, no? D'una estelada que representa moltes coses i que amb aquests plafons doncs, hi ha un resum molt digerible, perquè a vegades els plafons costen de llegir, però molt digerible i que ens permet fer aquest viatge de 100 anys d'una manera agradable. Per què no ens ajudeu una mica? Comencem amb la història. Com neix l'estelada? Podem anar cap allà? Anem posant... Si us hi fixeu, l'exposició està orientada amb 11 panells que van de cada dècada, és a dir, comença del 1900 al 1910, evidentment, i comença, com aquí t'està dient, a través del 1905, que ja comença a aparèixer una primera estelada, no és ben bé l'estelada que avui coneixem. Hem de dir que l'estelada que avui coneixem, com la bandera independentista, es va crear el 1918. Les arrels d'aquesta estelada són molt fàcils de conèixer, són arrel de la Revolució Cubana, no? És el símbol d'alliberament que hi havia i a través d'aquells indians que estaven allí, el casal català d'allí, va ser on va ressorgir i va sortir aquesta estelada. El creador de l'estelada que avui coneixem és el Vicenç Albert Ballester, que és aquest senyor que tenim aquí, que és el que va agafar el disseny actual, el que avui coneixem i que s'ha anat mantenint, com podeu veure, aquest és el disseny de l'any 1918, que és pràcticament idèntic, per no dir idèntic, a l'actual. Llavors, el que sí que fa l'exposició és una evolució històrica de les diferents entitats que han anat collit aquesta senyera com bandera pròpia, una d'elles, a part d'altres organitzacions polítiques, ha estat Esquerra Republicana, però hi ha altres més, i aquí es va explicant doncs, dels diferents partits a partir de l'any 22, de l'any 32, a partir de la Segona República, a través de Francesc Macià, Lluís Companys... Després també passem a lo que seria l'època també de repressió, en la que també, pues, també sortien escrits i dins lo que les operacions diríem, de clandestinitat pues, també era una bandera de referent. Va evolucionant, no fa una ressenya de tots els... perquè per això el que sí faria és que... Convida la gent que vingui a l'exposició, no? El que potser també és interessant, a part de la història de cada any o les diferents decisions que hi havia dins de l'independentisme català i que anaven adaptant la bandera, jo crec que també és important el símbol de lo que és l'estel, que representa la llibertat en una bandera i la independència d'un país, i el color blau que representa bé el color del cel, el color de la humanitat, que després també evoluciona cap al groc, no? Però que representava no només a la bandera, a la nostra estelada, sinó també amb altres banderes com la de Cuba i altres països, no? Aquest símbol, que aquest estel, que és la llibertat. En aquests plafons que veiem aquí a l'arxiu, se centra fins al 1970, no. Perquè a partir d'aquí n'hi ha més sí, que segueixen continuant. Arriba fins a l'any 2008. O sigui, fins avui. Clar, jo veia que ja estava aquí a la Modernó, perquè com que tenim aquí el vídeo ja també preparat amb l'audiovisual... Uh-huh. Sí, bueno, aquí com pots veure, aquesta és la dècada dels anys 70-80, on evidentment a cada plafó i en cada dècada pues, es recullen les dades històriques contemporànies d'aquell moment. No? I es pot veure pues, l'actual, aquí en aquest cas pues, el que es veu és una revista en la que, com ensenya, pues, té també l'estelada. Evidentment hi ha referències històriques d'aquell moment, processos, consells de guerra, etc. De l'any 80 a l'any 90, pues, el mateix, no? diferents moviments socials, diferents entitats socials i polítiques que també l'han adoptat d'alguna manera, amb algunes petites modificacions, però adaptades a la seva manera de a la seva idiosincràsia, a la seva manera de veure les coses. I any 90-2000, la dècada del 90 al 2000, pues, igual, fins al dia d'avui, és a dir, avui en dia hi ha moltes organitzacions polítiques, com aquí s'heu reflexat, que també tenen com a emblema pues, aquesta senyera, diríem, independentista. I per nosaltres, pues, bueno, tal com sempre diem, no és una... sí que és una exposició, diríem, històrica, divulgativa, però al mateix temps també creiem, com ha dit la Montse, que és una exposició de present i de futur, és a dir, perquè és una bandera que el que pretén il·lustrar és la llibertat. I nosaltres, en aquest cas, perquè l'hem organitzat com a Esquerra Republicana, perquè l'hem portat aquí, perquè per nosaltres, avui per avui, simbolitza la llibertat nacional de Catalunya. Serà una exposició itinerant?
L'estan fent amb altres municipis de Catalunya. Això, recordem que està organitzat, bueno, els plafons els han fet la comissió que està al centenari per l'Estelada i ofereixen a diferents municipis o entitats que ho vulguin dur a terme. Nosaltres sabem que després d'aquí se'n va a un municipi del Penedès, vull dir que està voltant per diferents llocs de Catalunya. I jo crec que també és interessant lligar-ho amb, ara que tothom parla de la memòria històrica, una llei que tenim aprovada, doncs hi ha processos que ja estan acabats per sort, com ha pogut ser l'època del franquisme, però després hi ha altres processos que també tenen una història, com és el cas de l'Estelada, que estem parlant de 100 anys, i és una història que encara continua, no? Per tant, crec que el fet de que allí hi hagi el plafó de 2008 vol dir que això encara continua, que hi ha un moviment, que hi ha uns sentiments, que hi ha una manera de veure les coses, i que aquesta història també és important que la coneguem, no? Per tant, jo crec que sí que és interessant que vingui força gent, no? Després nosaltres ho hem volgut complementar també amb un, això sí que no formava part de l'organització pura i dura, però sí que gent nostra pues, ha preparat un muntatge d'audiovisual on també és il·lustratiu de la història, però també hi ha fotos molt recents, no? Que l'Estelada continua formant part de, en events esportius, en quan algú puja un cim, vull dir que continua sent un element que s'utilitza per, com a, no sé, com a identificació i reivindicació, etc. No? Aquí podem trobar també imatges una mica més lleidatanes, en aquest cas perquè en tota l'exposició està el símbol de Catalunya molt, molt present, no? Però aquí podem veure també imatges lleidatanes? Sí, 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 de fet és això, el que explicava la Montse, que l'han fet nosaltres, la secció local de Lleida, i és així. És, veureu que també hi ha fotografies que estan en els diferents panells, que també estan aquí exposades, però també del nostre arxiu, diríem, personal o propi de militants d'aquí d'Esquerra. En tot cas, sí que et volia dir que hi ha una foto sobre Lleida de l'any 28, on es veu una estelada que creua el riu, el Segre de punta a punta, que si la voleu, si vol, vos l'ensenyo. Que per la gent de Lleida és aquesta fotografia d'aquí, com podeu veure, està datada l'any 1920, el 24, perdó, el 28 és 24, perdoneu. El 24 es pot veure que de punta a punta, a través d'un cable, pues està penjada, perquè vegueu, pues, bueno, no deixa de ser per algú de Lleida, pues, de molta simbologia. Per cert, han vingut escoles, us han demanat per poder visitar-la? Nosaltres hem fet la difusió corresponent i sí que ara ho estan parlant de poder enviar sobretot als IES, que és una edat, la secundària, que també pot ser interessant que la puguin venir a visitar, perquè, com us dic, creiem que forma part de la nostra història, que moltes vegades als llibres, evidentment tens la informació, però d'aquesta és una manera més... Més viva, no? Sí, que ho pots entendre també millor. Doncs gràcies per convidar el Cafeïna per visitar aquesta exposició. Fins al dia 15 de novembre es pot vindre aquí, a l'Arxiu Provincial de Lleida, i podran veure els 100 anys de l'Estelada.